Ei! Benvinguts al piset! Passeu, passeu! Passeu, passeu, que veureu aquí, a la porta. I fora el vent, que ja ven aquí fora. Aquí el quarto de les andròmines i aquí el sofà. El sofà al menjador. Amb vistes a la muntanya, a la Laguna Colorada. I ja està. Així seria el camp spot d'avui. Per fi, avui trepitgem ja el primer salar d'aquesta aventura. Hem sortit de Coipassa i ara mateix ens trobem al bell mig de tot el salar. És una travessa de gairebé 40 quilòmetres per seguint una mica de traces de 4x4, una mica d'intuïció i amb el GPS per arribar a l'altre costat i mirar com queden les bicis. Plenes de sal, així que quan acabem avui tocarà fer una rentada a la bicicleta i a les cames. Vamos a limpiar las bicis. Ayer Coipassa, 4 horas para cruzar el salar y llegar a Luca, donde pudimos limpiar las bicicletas que estaban horribles, llenas de sal, y al final pues avanzamos un poco, dormimos en un camp spot muy bonito. Ahí lo tenemos. Segon salar de l'aventura per Bolívia, a punt d'entrar al salar d'Uyuni, que és el salar més gran del món. El creuarem amb un parell de dies i mig o així, si tot va bé. Ens agradaria acampar un dia en alguna illa i un altre dia al bell mig del salar. A veure com va 2 dies veient només blanc i horitzó. I avui, al mig del salar d'Uyuni. I
fot un vent de l'hòstia. ¿Qué? Por Birja. Que ya Boliviana. mañana me voy. Realmente salimos hace ya 3 días de Uyuni, dirección a las lagunas. Los días no han dado para grabar mucho porque yo me he encontrado bastante mal. Me vino la regla y estaba un poco arrastrándome todo el día. Mucho viento. Las medias a partir de la 1 del mediodía eran de 4 kilómetros por hora, nos tiraban para atrás, íbamos más rápido caminando. Ayer fue muy duro, mucha arena y llegamos aquí al mirador de Ollagüe y Mario nos vio, queríamos acampar por aquí y nos vio y nos dijo, ¿estáis cansados? Y nosotros, bueno, un poco, estábamos reventados y nos dejó un sitio para dormir y descansar. Luego María Evangelina nos ofreció comida, no pudimos decir que no y nos hizo una chorillana espectacular. Hemos hecho torrijas, nos han dado comida para llevar, bueno, un espectáculo de gente. Y nada, estamos ya muy cerca de llegar a la primera de las lagunas, que estos días realmente nos han costado un poco, pero ya, hoy salimos con fuerza al menos. les 10 del matí i ja està bufant el vent, que fot por. Ens està fent sol, però aquest vent ens està matant cada dia. I ara ja des de les 10 fins que es pongui el sol amb aquesta ventarunya.
trobem enmig del desert de Silali i bueno, no hi ha res. Desèrtic. És un puto desert. I nosaltres dos, aquí, fent uns burritos, amb el vent que no falti. Pedalem a la tarda, S'ha acabat. Tu, hem fet 36 quilòmetres, no em penso fer cap més, em vaig a fotre les termes. Ara hem d'arribar al control de Xile i aviam com arribem a Sant Pedro de Atacama si no se'ns emporta el vent. Aquesta senyal ja ens agrada una mica més. 2.000 metres, negatius fins a Sant Pedro de Atacama. Let's fucking go. ¡Nos hemos llegado al fin!